jo. Es rap és un estil de vida, una religió. Per els teus sentiments, barra, inquietuds, canalització. Si tens entre 12 i 17 anys, fes ja s'inscripció. I lo millor és que no et costarà ni un sol euro. Faré tallers d'escriptura en el teu poble. Veuràs un parell de formes de rimar de manera noble. De història del hip-hop tindràs nocions. I en haver acabat sabràs fer les teves pròpies cançons. Rap, vine si encara no ho has tastat. Rap, treu et xuc a sa creativitat. Rap, expressa't en tota llibertat. Rap, no només és un pes, tothom ho sap. Rap, vine si encara no ho has tastat. Rap, treu et xuc a sa creativitat. Rap, expressa't en tota llibertat. Rap, no només és un pes, tothom ho sap.